Des de fa alguns mesos, el projecte Referents a l'associació Punt de Referència cerca la nostra comarca voluntaris perquè facin acompanyament de joves tutelats i extutelats a partir de la propera tardor. Avui, per conèixer aquest projecte, hem convidat a la Bet Termes, tècnica de mentoria i responsable de la zona del Maresme d'aquest projecte, i a la Mercè Canyelles, voluntària del projecte Referents. Com esteu? Benvingudes. Hola. Bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos avui amb aquest projecte. Primer de tot, Bet, si vols, com a mentora responsable d'aquesta zona del Maresme, la nostra comarca, explica'ns una mica en què consisteix aquest projecte. Sí, el projecte Referents és un projecte que a Barcelona fa 25 anys que es du a terme, i fa aproximadament un any que el vam implementar aquí, a la zona de Mataró. Uh-huh. Vam fer un primer grup de 10 parelles i després va funcionar tot molt bé, i uns mesos després vam fer un segon grup que vam obrir tot el Maresme, que és el grup uh-huh. en el que participa Mercè. Llavors, el que nosaltres busquem en aquest projecte Referents són voluntaris que vulguin acompanyar joves en el seu procés d'emancipació. Aquest seria com una mica l'objectiu general, no? Uh-huh. Llavors, quin tipus de joves o amb quin tipus de joves treballem? Doncs són joves tutelats, sí, extutelats, o que no tinguin referents familiars o adults positius al territori. Val. Llavors, les edats d'aquests joves acostumen a ser entre 16 i 23 anys. Uh-huh. L'emancipació, entenem, a buscar feina, a buscar casa, a seguir els seus estudis, no? En què els ajuden aquests voluntaris? Sí, hi ha molts àmbits d'intervenció, no? D'acompanyament, perquè potser la intervenció és una cosa més tècnica. Sí. Llavors, nosaltres, des de Punt de Referència, sí que fem aquest acompanyament més tècnic, amb coses més complicades, potser uh-huh. doncs, buscar una oferta formal, tema de documental, etc. I els mentors sí que els poden acompanyar en aquests àmbits, en buscar feina, però més en tasques que no requereixin tant pes, no? Com Val. Fer un currículum, d'acord, acompanyar-los a tirar-los, uh-huh. Aprendre l'idioma, conèixer serveis de la zona, d'acord, també un acompanyament emocional. Uh-huh. I t'acompanya la Mercè, que ella és una d'aquestes mentores de la nostra comarca. Vius a Premià de Mar o a quina zona del Maresme? Bueno, Premià de Dalt, tocant a Premià de Mar. Molt bé, la zona aquella que queda al mig, no? Sí. Dels seus municipis. Mercè, com vas decidir apuntar-te i ser voluntària d'aquest projecte? Doncs, bueno, jo feia temps que tenia ganes de fer algun voluntariat uh-huh. i una amiga em va dir que es posava en aquest projecte i em va semblar molt interessant perquè trobo que són nois molt, molt valents uh-huh. i que aquí es troben molt sols amb una cultura molt diferent i que em va semblar molt interessant per ajudar-los, però també per aprendre jo molt, no? Uh-huh. Perquè nosaltres en aquesta societat enviem els fills a estudiar a fora amb totes les comoditats i a l'Àfrica els pugen a la patera amb els mateixos uh-huh. desitjos i amor que tenim nosaltres als nostres fills. Uh-huh. I clar, quan arriben aquí, pobres, clar, estan molt sols i són molt joves. Ja fa uns mesos que participes d'aquest projecte. Mm. Com està anant? Com ho valoraries, aquest projecte? Doncs la meva experiència és fantàstica, perquè he conegut un jove que és una bellíssima persona, és una, jo que sé, moltes possibilitats, molt intel·ligent, molt treballador. Mm-hmm. És molt maco i estic aprenent molt, moltíssim. Que bé, de fet, Bet, és el que ens deia la Mercè, no? Que ells, els mentors, els hi presten una ajuda, però també els nois i les noies també aporten coneixement, no? La persona que fa aquesta mentoria, aquests voluntaris. Sí, exacte, és una relació una mica bidireccional. Uh-huh. Vull dir, nosaltres sí que centrem molt i posem el focus en el jove, però és evident que el voluntariat també rep, i ja no et diria com a experiències, doncs, que a vegades hi ha un intercanvi d'idioma o alguna cosa que uh-huh. és més fàcil de visualitzar, sinó que en tema emocional s'aprèn i també s'aprèn la realitat que viuen ells aquí, no? Una mica. Uh-huh. En el primer moment, Bet, com organitzeu aquests grups? No sé si us fixeu en les afinitats potser dels voluntaris i també amb la necessitat o també les afinitats dels nois i noies que arriben. Com feu aquests match, per així dir-ho, d'aquest voluntariat? Sí, sí, totalment és un match. Uh-huh. Nosaltres n'hi diem assignació, que queda una sí. mica més polit, potser. Però bé, el procés de selecció és bastant llarg. De fet, han de passar bastantes etapes. Així, per resumir-te, et diria que els voluntaris i voluntàries fan una entrevista de selecció, que valorem uns quants criteris, uh-huh. Habilitats, experiència, disponibilitat, sobretot ganes i motivació. I mentre fem aquest procés d'entrevistes, també fem preparació amb el jovent, perquè, clar, evidentment, el jovent també ha d'estar motivat. Vull dir, nosaltres no obliguem a ningú. Uh-huh. I aquests joves, més enllà de la riquesa que puguin obtenir de la relació, no obtenen cap punt extra, no? O cap recompensa. Uh-huh. Llavors anem fent aquest camí paral·lel, els voluntaris fan una formació
I amb aquestes dues preparacions, que, com et deia, són simultànies, vas traient petits ítems per fer aquest match, no? Les assignacions que us deia. I ja pot ser doncs, disponibilitat, en aquest cas que obrim a més territori, més enllà d'una ciutat, doncs també proximitat territorial, afinitats, horaris, també preferències del jove, no? També preguntem una mica doncs, amb què es poden trobar, amb què seria per ells menys xocant, tenir un mentor o una mentora, de quina edat, i ens intentem establir una mica així. Clar, també m'agrada molt això que explicaves, no? També perquè a vegades per les pròpies creences o de la persona que vingui, doncs hi ha coses que et poden xocar moltíssim. Estava pensant també en el terreny de les adopcions, que no és el mateix, eh? Però justament és el mateix, no? Perquè a vegades pensem també, doncs, tenir uns pares, doncs potser tenir dos pares o dues mares és una cosa que potser no s'entén com a possible en un primer moment, no? I en aquestes mentories també suposo que hi ha excepcions i casos que heu de fer que s'encaixin al màxim aquest engranatge, no? Sí, exacte. Vull dir, nosaltres creiem que les preferències i poder-ho preguntar lliurement als joves és important, perquè així també es va formant doncs, durant la preparació, com ho visualitzen ells. Jo et diria, a vegades, sobretot amb gent més gran, perquè nosaltres el voluntariat el busquem de 30 a 65 anys, i normalment a partir dels 60 sempre em pregunten, ostres, però de veritat un jove de 18 anys vol compartir temps amb una persona gran? I els he dit, doncs sí, o sigui, hi ha parelles que funcionen, parelles que no funcionen, i normalment l'edat no té per què ser un criteri negatiu, no? Inclús us diria que hi ha joves que diuen, no, jo prefereixo una persona, una persona gran. Més gran. En el teu cas, Mercè, amb qui comparteixes aquesta mentoria? És un noi, una noia, quina edat té, com està sent? Explica'ns una mica. És un noi que té 19 anys. Sí. I ens ha venit molt perquè els dos ens agrada molt caminar. Ah, molt bé. I llavors caminem molt, fem esport, o juguem a ping-pong, no sé, sempre coses que es puguin fer a l'aire lliure, perquè els dos som amants de l'aire lliure i d'esport. Ell més que jo, perquè quan es posa a córrer no l'agafes. Que bé. És del Senegal. Ens deies que tu aprens també moltíssim, no?, d'aquest noi. Què diries que has après en aquests mesos? Alguna cosa concreta que diguis, ostres, doncs això no ho sabia o no havia prestat mai atenció i ara, gràcies a això, he posat l'atenció en això. Bueno, a vegades són petites coses, no? Per exemple, em sorprèn l'amor que tenen a la família, que això els condiciona tot el que ells fan, no? Potser aquí, no? Quan som joves passem molt de la família i anem a la nostra. Segurament ens eduquen amb una independència que allà no, no? I llavors et fa reflexionar com, no? Com aquestes creences... D'aquests lligams, no?, familiars que ells tenen i que potser nosaltres... Perquè en el fons som tots iguals, siguis d'on siguis. Que bé. Però el que condiciona són l'educació que tens, no?, i aprens aquestes petites coses, no?, i sobretot a controlar-te, perquè nosaltres vivim tan diferent, saps?, que en qualsevol moment et sembla que pots ofendre, no? Molt bé, molt bé. És importantíssim el que ens explicaves. Bet, ens deies que Barcelona ja fa temps que funciona, fa 20-25 anys i que està molt rodat aquest projecte. De moment, quina acollida està tenint al Maresme, a la nostra comarca, tot i que heu anat fent exploracions per parts i per sectors del Maresme encara, però com està funcionant? Exacte, o sigui, jo diria que encara estem una mica en la prova pilot, però tot i així l'acollida ha sigut boníssima. Nosaltres ens vam venir a buscar més d'alguna entitat, més de les que nombraré, però ara tinc present aquestes, que són l'Ajuntament de Mataró, l'Associació Veïnal de Rocafonda i el Centre de Formació i Prevenció de Mataró. I a partir d'aquí doncs, els hi vam donar a conèixer el nostre projecte i ho vam iniciar conjuntament amb ells. I la veritat és que l'acollida va ser molt, molt bona. Potser et diria que al principi sí que hi havia molta gent que estava més interessada en saber el projecte i no ens va acabar vinculant, però no hem tingut cap tipus de problema en trobar voluntariat. Al contrari, en algun moment vam haver de frenar les sol·licituds i de dir, ho sento, però si vols t'apunto una llista d'espera i et truco pels següents projectes. Una molt bona senyal. Ara esteu, encara heu tornat a recuperar aquesta borsa, no?, per així dir-ho, de voluntaris de cara a la propera tardor. Cap a quin lloc del territori del Maresme obrireu aquesta segona o aquesta següent ronda? Aquesta següent ronda estarà oberta a la ciutat de Mataró i al Baix Maresme. Val. Llavors, sí que si hi ha alguna persona que sigui d'una població que sigui de l'Alt Maresme també es pot ficar en contacte amb nosaltres perquè més endavant obrirem un altre grup, no? Com deies, estem fent una mica de proves i sí que ens vam trobar que com que són només 10 parelles
pot ser que en surti un jove de Calella i no hi hagi ningú per allà dalt, no? Llavors és molt difícil que, per exemple, la Mercè el vinculi amb un jove de Calella, perquè implicaria un desplaçament molt gran i això condicionaria. Llavors ens centrarem en aquestes poblacions que t'he dit, Baix Maresme i Mataró. Molt bé, i com ho hem de fer? Qui ens estigui escoltant i vulgui vincular-se a aquest projecte, com pot contactar amb vosaltres? Hi ha diferents vies. Jo crec que la més fàcil és contactar a través del correu electrònic, que és voluntariat@puntdereferencia.org. Però també si ens contacteixo des de qualsevol xarxa social o des de la nostra pàgina web, l'únic que falla una mica, per això directament t'he dit el correu, qualsevol companya meva, la tècnica de comunicacions, us ficaria en contacte amb la persona de primeres acollides i ja us informaria del circuit, de l'estat, de les places, etc. Molt bé. Mercè, gairebé per acabar, què li diries a la gent que potser s'està pensant per què hauria de donar el pas i apuntar-se? Per què els hi recomanes? Els hi recomano perquè t'obre la visió, perquè et rejuveneix i perquè agafes nous vincles i bueno, és positiu en tots els aspectes personals. Molt bé, doncs això és importantíssim, tot plegat. I Bet, darrera pregunta, hem parlat amb la Mercè que fa aquestes mentories, però què us diuen els nois i les noies d'aquesta primera experiència a la nostra comarca? Quins inputs rebeu de resposta? La majoria de resposta acostuma a ser molt positiva. Sí que és veritat que, com deia la Mercè, hi ha diferències culturals i a vegades és difícil no ubicar-los, si tenen dificultat per entendre el castellà o el català, ubicar-los en què és la figura d'un mentor o una mentora, no? Per això nosaltres sempre diem que és una carrera de fons, que hi ha parelles que comencen molt fort perquè el jove ho té molt clar i hi ha parelles que van una mica més a poc a poc. Llavors, és un voluntariat molt maco, com ha dit la Mercè, però també hem d'estar preparats una mica per la frustració aquesta de conèixer coses noves, maneres de vincular i maneres de relacionar-se. Però el jovent, en general, acostuma a estar molt, molt content de les mentores i els mentors. Molt bé. Quina durada té aquestes mentories? Està marcat en el temps? O... Sí, nosaltres marquem una durada d'uns 10 mesos. Prèviament havien sigut uns 6, llavors a partir dels 6 sí que ja ho consideríem bastant tot un èxit. Ara justament ho estem valorant perquè hi ha hagut aquest canvi de llei que afavoreix la inserció laboral dels joves. Sí. Llavors, clar, en troben feina més ràpid i es mouen més de territori. No? Llavors és més difícil aguantar 10 mesos en un territori. Però acostumen a ser aquests 10 mesos i sempre i quan doncs, anem valorant les etapes. Si hi hagués una de les parts, tant el jovent com el voluntariat, que ho volgués deixar, tot és un voluntariat, vull dir, ho parlem, ho valorem i ho tanquem de la manera que sigui. Molt bé, doncs Bet i Mercè, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a l'Ona Maresma i molta sort, que vagi molt bé. Adéu. Gràcies a tu. Moltes gràcies. Adéu.